Ovació aclaparadora a nit al Palau de Congressos de Cádiz després de la projecció del primer capítol de la sèrie La Ley del Mar, amb la presència de tot l'equip i fins i tot dels Durà. La família de Santa Pola, que inspiraren el guió de la sèrie, va concloure el primer dia de vida del South Festival. La Ley del Mar tenia ahir molta responsabilitat, ser la primera ficció que es projectava en un festival de sèries nou, però l'aclaparadora recepció després del primer capítol amb un Palau de Congressos de gom a gom i les felicitacions posteriors a l'equip, només havent vist el primer dels 3 capítols, fa sospitar que la història dels mariners de Santa Pola tornarà a fer parlar. A la Mar, precisament, es presentava l'equip. El South Series de Cádiz ha fet de la platja de la Caleta l'escenografia per on desfilaran totes les produccions esta setmana. La Ley del Mar obria boca i, precisament del mar, estos actors y equip técnic ya tienen un máster. Teníamos mucho metraje en el barco y al principio no sabíamos cómo hacerlo, estuvimos planteando hacer un plato virtual, hacerlo en un tanque de agua y al final cogimos la opción más arriesgada, pero también la que creíamos que iba a ser mejor, que fue rodar todo en el mar. Es muy paradójico porque estás rodando en un lugar que es la inmensidad absoluta, pero el espacio en el que tú tienes que trabajar es una cosa muy pequeña, ¿no? Es un cascarón. De alguna manera era la única forma de hacernos una idea de lo que viven ellos a diario, ¿no? Los pescadores, y lo que pudieron ser aquellos días en los que la incertidumbre era el sentimiento normal. Un paper, el de Tosar, inspirat en José Durà, patró del Francisco i Catalina, que ahir viatjava a Cádiz i veia per primera vegada la seva història en pantalla gran, la del primer vaixell europeu en rescatar vides, en aplicar la llei del mar.